Sonet a dues ciutats forma part de tota una sèrie de poemes escrits sobre París i Barcelona, ja que durant tota la meva joventut i tota la meva vida París ha estat la ciutat d'on fugíem, cap a on fugíem, a buscar la llibertat, a buscar llibres, a buscar cinemes, i ha continuat sent el símbol aquest durant tota la meva vida, fins i tot ara. Sonet a dues ciutats. Va introduït per un vers d'una cançó magnífica de Leo Ferrer, de Thank You, Satan, que diu: Le rouge pour naître à Barcelone, le noir pour mourir à Paris. El roig per néixer a Barcelona, el negre per morir a París. Sonet a dues ciutats. Hotel de l'Avenir, l'última nit. París ens mostra el seu capvespre als vidres. Quina sort acostar-se amb un somrís als 60 anys, la porta de les liles. Quina sort no haver estat un home trist, ni tu una dona trista. Les ferides ens han anat fent durs i compassius. Quina sort aquest fill, les dues filles. Quina sort poder veure rere els vidres una ciutat que no existeix, la nostra. Ferrer canta Verlaine. La pluja posa reflexos roigs i negres a la nit. Roig per haver nascut a Barcelona. Negre pels trens nocturns cap a París.